El gobierno de la República domina la situación y afirma que no ha de tardar en anunciar a la opinión pública que se ha restablecido la normalidad. No dominava la situació. Aquell dissabte, 18 de juliol de 1936, mentre milions de persones escoltaven aquest comunicat per la ràdio, convençudes que el govern encara tenia el control, Espanya ja s'estava trencant. En diversos punts del país, les guarnicions militars s'havien aixecat contra la República. A les casernes es repartien armes, les comunicacions començaven a interrompre's, els governs civils intentaven entendre què estava passant i en moltes ciutats la població encara feia vida completament aliena als esdeveniments que estaven a punt de canviar la seva existència. El més sorprenent és que només unes hores abans gairebé ningú no imaginava que aquell estiu acabaria convertint-se a l'inici d'una guerra que duraria gairebé 3 anys i que marcaria diverses generacions. Les places dels pobles es preparaven per les festes majors. Els pagesos estaven immersos en la sega. Moltes famílies començaven les vacances i els diaris continuaven parlant de política, sí, però també d'esports, de cultura i de la calor d'aquells dies de juliol. Quan avui pensem en la Guerra Civil, gairebé sempre ens venen al cap les grans batalles, els bombardejos, les trinxeres o la llarga dictadura que vindria després. Però la guerra no va començar amb tot això. Abans dels trets hi havia hagut 5 anys d'esperances, de reformes, de pors, de tensions i d'un país que, gairebé sense adonar-se'n, s'anava dividint cada vegada més. I això és precisament el que intentarem entendre avui. No explicarem com va acabar la Guerra Civil, això ja ho sabem. Intentarem respondre una pregunta molt més difícil. Com arriba un país al punt que una guerra deixa de semblar impossible? Perquè les guerres gairebé mai no esclaten d'un dia per l'altre. Abans hi ha un procés lent, sovint imperceptible per la gent que el viu, en què els desacords es converteixen en desconfiança, la desconfiança en por i la por acaba transformant els adversaris polítics en enemics. I per entendre per què aquell 18 de juliol de 1936 Espanya es va despertar immersa en un cop d'estat, hem de retrocedir 5 anys, fins a un dia en què milions de persones estaven convençudes que començava una etapa completament nova, el 14 d'abril de 1931. Aquell 14 d'abril de 1931, els carrers de moltes ciutats i pobles d'Espanya es van omplir d'una alegria difícil d'imaginar avui. Després de les eleccions municipals celebrades 2 dies abans, els resultats havien deixat clar que les candidatures republicanes s'havien imposat a les principals capitals del país. Aquells comicis, que en teoria només havien de servir per escollir alcaldes i regidors, es van acabar convertint en una mena de plebiscit sobre la continuïtat de la monarquia d'Alfons XIII. Quan el rei va entendre que havia perdut el suport d'una part molt important de la població i que l'exèrcit no garantia una defensa incondicional de la corona, va prendre una decisió que marcaria la història contemporània d'Espanya. Sense arribar a abdicar formalment, va abandonar el país aquell mateix vespre i va marxar cap a l'exili. Poques hores després, des dels balcons dels ajuntaments començaven a onejar les banderes tricolors i naixia oficialment la Segona República. A Catalunya, aquell entusiasme encara va ser molt més intens. Aquell mateix 14 d'abril, Francesc Macià proclamava des del balcó del Palau de la Generalitat la República Catalana com a estat integrant d'una futura federació ibèrica. Durant unes hores, molts catalans van tenir la sensació que començava una etapa completament nova. 3 dies més tard, després de negociar amb el govern provisional de la República, aquell projecte reconduiria cap al restabliment de la Generalitat, una institució històrica que no existia des del segle XVIII i que Macià passaria a presidir. Malgrat aquell canvi de rumb, l'eufòria popular d'aquells dies va ser immensa i molts contemporanis la recordarien com un dels moments més esperançadors de la seva vida. Per milions de persones, aquell moment representava molt més que un simple canvi de règim polític. Era la sensació que, després de dècades d'inestabilitat, de governs efímers, de caciquisme i d'una dictadura militar com la de Miguel Primo de Rivera, Espanya tenia finalment l'oportunitat de convertir-se en una democràcia moderna, semblant a les que ja existien en altres països europeus. Les expectatives eren enormes. El nou govern republicà es va proposar modernitzar el país a una velocitat que avui fins i tot ens pot sorprendre. Es va impulsar una profunda reforma de l'ensenyament públic, amb la construcció de milers d'escoles noves i la voluntat de reduir un analfabetisme que encara afectava una part molt important de la població. Es va intentar reformar l'exèrcit, que acumulava un nombre molt elevat d'oficials i arrossegava una estructura considerada antiquada per molts dels mateixos responsables.
També es va plantejar una reforma agrària per intentar redistribuir terres en aquelles zones on enormes latifundis convivien amb milers de jornalers que amb prou feines podien sobreviure. Al mateix temps, la República va impulsar una separació molt més clara entre l'Església i l'Estat, limitant alguns dels privilegis que l'Església havia mantingut durant dècades i apostant per un model més laic. També va obrir la porta a l'autonomia de diversos territoris i Catalunya es convertiria ben aviat en la primera comunitat a recuperar institucions pròpies, amb l'aprovació de l'Estatut de Núria, per exemple, i el restabliment de la Generalitat presidida per Francesc Macià. Hi havia encara una altra reforma que simbolitzava perfectament aquell desig de construir un país diferent. L'any 1931, la Constitució republicana va reconèixer el sufragi universal sense distinció de sexe i 2 anys més tard, a les eleccions de 1933, les dones votarien per primera vegada en unes eleccions generals. Va ser una conquesta llargament defensada per figures com Clara Campoamor, convençuda que una democràcia no podia considerar-se completa mentre la meitat de la població continués exclosa de les urnes. Vist en perspectiva, és fàcil entendre per què tantes persones van viure aquells primers anys amb una enorme il·lusió. La República prometia més drets, més educació, més llibertats i un país més modern. Semblava que Espanya podia deixar enrere moltes de les seves velles ferides i començar una etapa completament nova. Però hi havia un petit problema. Totes aquelles reformes que despertaven tant entusiasme en una part de la societat, doncs també provocaven una profunda inquietud en una altra. Perquè si per milions de persones la república representava el futur, per moltes altres representava exactament el contrari, la por de perdre un món que havia existit durant generacions i que ara semblava començar a esfondrar-se. I és aquí on la història comença a complicar-se. Quan avui mirem aquells primers anys de la Segona República és fàcil caure en la temptació de pensar que hi havia 2 bàndols perfectament definits, els que defensaven la República i els que hi estaven en contra. Però la realitat és molt més complexa. Espanya era un país profundament divers i extraordinàriament desigual. Les diferències no eren només polítiques, també eren econòmiques, socials, religioses, culturals i fins i tot territorials. El que per uns era una reforma imprescindible, per uns altres era una amenaça directa contra la seva manera de viure. I això feia que gairebé qualsevol decisió del govern acabés generant entusiasme en una part del país i una enorme preocupació en una altra. Pensem, per exemple, en la reforma agrària. A moltes zones del sud de la península, especialment a Andalusia o Extremadura, milers de famílies vivien del treball del camp, però no posseïen ni un pam de terra. Treballaven com a jornalers per als grans propietaris i sovint només trobaven feina durant uns quants mesos l'any. Per aquesta gent, la promesa de repartir terres representava una esperança real de poder construir una vida més digna. Però pels grans terratinents, aquella mateixa reforma significava la possibilitat de perdre unes propietats que en alguns casos feia generacions que eren a les seves mans. Amb l'exèrcit passava una cosa semblant. La República volia reduir el nombre d'oficials i modernitzar una institució que molts consideraven sobredimensionada i poc adaptada als nous temps. Alguns militars van acceptar aquells canvis amb normalitat, però d'altres els van viure com una humiliació personal i com un atac directe al prestigi d'una institució que es considerava la principal garantia de la unitat d'Espanya. L'Església Catòlica també observava aquells primers anys republicans amb una inquietud creixent. Durant segles havia ocupat una posició central a la vida pública, en l'ensenyament i en moltes institucions de l'Estat. La nova legislació laica limitava bona part d'aquell paper i per molts religiosos i fidels això no era simplement una reforma política, sinó un qüestionament dels fonaments morals del país. Però si ens hi fixem en l'altra banda del tauler, també hi trobem frustració. Molts obrers, especialment els vinculats a la Confederació Nacional del Treball, la coneguda CNT, consideraven que la república avançava massa lenta. Ells no volien reformes graduals, aspiraven a transformar completament la societat. Pensaven que els grans propietaris continuaven acumulant massa poder, que les desigualtats persistien i que els governs republicans estaven fent massa concessions als sectors més conservadors. Entre els socialistes tampoc hi havia unanimitat. Alguns defensaven consolidar la república pas a pas, mentre que d'altres començaven a pensar que el sistema només canviaria de debò amb transformacions molt més profundes. Els comunistes, encara minoritaris, mantenien un discurs revolucionari inspirat en el model soviètic, mentre que els anarquistes desconfiaven de qualsevol govern, fos del color que fos, perquè consideraven que el mateix estat era el problema. I després hi havia els monàrquics, els carlins, els sectors més conservadors de la dreta, els nous moviments d'inspiració feixista que començaven a aparèixer a Europa i també a Espanya. Els nacionalistes catalans i bascos, els republicans moderats. El mapa polític era extraordinàriament fragmentat i cada grup imaginava un futur completament diferent per al país.
A més, tot això passava en un moment especialment delicat. La Gran Depressió, iniciada amb el crac de Wall Street el 1929, havia afectat bona part de l'economia mundial. A Europa, molts començaven a desconfiar de les democràcies liberals, mentre els règims autoritaris guanyaven força. Benito Mussolini feia gairebé una dècada que governava Itàlia i el 1933 Adolf Hitler havia arribat al poder a Alemanya. Per a alguns sectors conservadors espanyols, aquells règims començaven a presentar-se com un exemple d'ordre i d'estabilitat. Per l'esquerra, en canvi, era la demostració que el feixisme avançava i que calia aturar-lo abans que fos massa tard. A poc, el debat polític va deixar de girar només al voltant de les idees. Cada vegada era més habitual sentir que l'adversari no era simplement algú que pensava diferent, sinó algú que posava en perill el futur del país. Uns estaven convençuts que la república conduïa Espanya cap a una revolució. Els altres creien que els sectors més conservadors mai no acceptarien una democràcia que limités els seus privilegis. I quan una societat arriba al punt que cada bàndol està convençut que l'altre representa una amenaça existencial, qualsevol acord es fa molt més difícil. Per llavors, encara ningú no parlava obertament d'una guerra, però el clima polític començava a deteriorar-se d'una manera que cada vegada preocupava més gent. I ben aviat aquella tensió deixaria de limitar-se als discursos i als debats parlamentaris per traslladar-se als carrers, perquè entre 1931 i 1936 Espanya va viure una successió gairebé ininterrompuda de vagues, insurreccions, enfrontaments i episodis de violència que van anar erosionant dia rere dia la confiança en la convivència. És aquí on el país comença, ara sí, a caminar cap al precipici. Si haguéssim viscut aquells anys i haguéssim obert el diari cada matí, probablement no hauríem tingut la sensació que Espanya caminava inevitablement cap a una guerra. El que hauríem vist seria una successió gairebé constant de conflictes que, mirats de manera individual, podien semblar episodis aïllats. Una vaga aquí, una revolta allà, un enfrontament entre manifestants i la Guàrdia Civil, un debat cada vegada més crispat al Parlament, però quan avui els observem tots junts és impossible no adonar-se que el país anava acumulant una tensió que creixia sense parar. Una de les principals fonts de conflicte continuava sent el camp. En moltes zones rurals, especialment al sud de la península, milers de jornalers esperaven que la reforma agrària transformés les seves condicions de vida, però les reformes avançaven molt més lentament del que molts havien imaginat. Els tràmits eren complexos, les expropiacions trobaven una forta oposició i els governs es movien amb una prudència que desesperava aquells que feia anys que reclamaven canvis. En alguns indrets, la frustració va acabar traduint-se en ocupacions de terres i en mobilitzacions que sovint acabaven amb la intervenció de les forces d'ordre públic. Mentrestant, a les ciutats, la conflictivitat laboral també augmentava. Les vagues eren freqüents, especialment en sectors industrials, i els grans sindicats mobilitzaven desenes de milers de treballadors. La CNT, d'ideologia anarquista, defensava que la república havia canviat les institucions, però no les estructures profundes de la societat. Per això continuava impulsant vagues, protestes i en alguns casos autèntiques insurreccions revolucionàries. Pels seus dirigents, la revolució social no era una possibilitat llunyana, sinó un objectiu immediat. Un dels episodis que millor simbolitza aquell clima va tenir lloc al gener del 1933 en un petit poble de la província de Cadis, anomenat Casas Viejas. Tot va començar quan un grup d'anarquistes va intentar proclamar el comunisme llibertari. La revolta va ser reduïda ràpidament, però la repressió posterior va provocar un escàndol enorme. Diversos veïns van morir a mans de les forces d'ordre públic en unes circumstàncies que encara avui continuen sent objecte d'estudi i debat entre els historiadors. Per una part molt important de l'opinió pública, aquell episodi va demostrar que la república també era capaç de respondre amb una gran duresa davant dels conflictes socials. Aquell mateix any, la dreta va obtenir una important victòria a les eleccions generals. Molts sectors conservadors consideraven que les reformes havien anat massa lluny i reclamaven rectificar bona part del camí recorregut. Però al mateix temps, una part de l'esquerra interpretava aquell resultat com una amenaça directa als avenços aconseguits des de 1931. La desconfiança entre uns i altres continuava augmentant. El punt d'inflexió arribaria a l'octubre de 1934, quan la CEDA, el gran partit de la dreta catòlica, liderat per José María Gil Robles, va entrar al govern. Llavors, una part de l'esquerra va interpretar aquell moviment com el primer pas cap a una deriva autoritària semblant a la que s'estava vivint en altres països europeus.
El record del que havia passat a Alemanya, on Hitler havia arribat al poder només un any abans, pesava molt en l'imaginari de molts republicans i socialistes. La resposta no es va fer esperar. A Astúries, miners i obrers van iniciar una insurrecció armada que durant 2 setmanes va posar en escac el govern. Els combats van ser especialment intensos i la repressió posterior va resultar duríssima. El govern va confiar la direcció de les operacions militars al general Francisco Franco, que des del seu despatx a Madrid va coordinar l'actuació de l'Exèrcit d'Àfrica. Aquella intervenció va reforçar encara més el seu prestigi dins dels cercles militars i també entre molts sectors conservadors que el començaven a veure com un dels generals més capaços de l'exèrcit espanyol. Aquells mateixos dies, a Catalunya, els esdeveniments també van prendre un rumb inesperat. El 6 d'octubre de 1934, el president de la Generalitat, Lluís Companys, va proclamar l'estat català dins d'una hipotètica república federal espanyola, convençut que calia plantar cara al que considerava una amenaça contra l'autogovern i contra la mateixa república. Però l'intent va durar molt poc. L'exèrcit, sota les ordres del general Domènec Batet, va controlar ràpidament la situació amb una intervenció relativament breu si es compara amb altres episodis de l'època. Companys i tot el seu govern van ser detinguts, l'autonomia catalana va quedar suspesa i molts dirigents polítics van acabar empresonats. Aquells fets van deixar una empremta molt profunda. Per una part de la dreta demostraven que els sectors republicans i obrers estaven disposats a aixecar-se contra un govern legítim si els resultats electorals no els agradaven. Per una part de l'esquerra, en canvi, confirmaven que els sectors conservadors utilitzarien l'exèrcit per frenar qualsevol intent de transformació política. La confiança entre uns i els altres ara ja pràcticament havia desaparegut. Cada crisi deixava més ressentiment que l'anterior, cada episodi reforçava les pors dels dos bàndols i el més preocupant era que cada vegada hi havia més persones convençudes que la política començava a tenir menys importància que la força. Encara faltaven gairebé 2 anys perquè esclatés la guerra, però sense que gairebé ningú no en fos conscient, moltes de les línies vermelles, que fins aleshores semblaven infranquejables, ja havien començat a desaparèixer. El 1936, aquell clima de tensió encara faria un pas més enllà, perquè la violència deixaria de ser un episodi excepcional per convertir-se en una presència gairebé quotidiana als carrers d'Espanya. Quan va començar l'any 1936, la sensació general era que Espanya es trobava davant d'una cruïlla decisiva. Després dels fets de l'octubre de 1934, de la suspensió de l'autonomia catalana, de milers de detinguts i d'un clima polític cada vegada més enraït, tothom era conscient que les eleccions convocades pel mes de febrer tindrien una importància extraordinària. No es tractava només d'escollir un nou govern. Molts tenien la impressió que el país decidia quin camí seguirien els anys següents. La campanya electoral va ser d'una duresa enorme. Els discursos es van omplir d'advertiments, de desqualificacions i d'un llenguatge que avui ens pot semblar exagerat, però que en aquell moment molta gent escoltava amb una preocupació ben real. Tant l'esquerra com la dreta presentaven aquelles eleccions com una batalla decisiva. Uns advertien que una victòria conservadora obriria la porta a un règim autoritari semblant al d'Itàlia o Alemanya. Els altres insistien que una victòria del Front Popular conduiria Espanya cap a una revolució de tipus soviètic. És en aquest context que es van arribar a difondre missatges com aquest. Españoles. El Frente Popular es la revolución, la destrucción de España, el hambre y el odio. Votar a las candidaturas contrarias al Frente Popular es votar por la paz, por el trabajo, por la Iglesia y por la grandeza de la patria. No faltéis a las urnas. El 16 de febrer, doncs, el recompte va donar la victòria al Front Popular, la coalició formada per republicans d'esquerres, socialistes, comunistes i altres forces progressistes. La diferència en vots no va ser tan gran com sovint es pensa, però el sistema electoral va traduir aquell resultat en una clara majoria parlamentària. A moltes ciutats, els carrers es van omplir de celebracions. Milers de persones van interpretar aquella victòria com l'oportunitat de reprendre les reformes iniciades al 31, recuperar l'autonomia de Catalunya, concedir l'amnistia als empresonats pels fets d'octubre del 34 i accelerar, ara sí, els canvis tan grans que havien quedat aturats. Però mentre uns celebraven, altres vivien aquells mateixos resultats amb una angoixa profunda. Entre una part de la dreta, dels grans propietaris, dels monàrquics i d'alguns sectors militars, es va estendre la convicció que la república havia entrat en una fase irreversible i que si no s'actuava aviat, el país acabaria immers en una revolució.
No tots pensaven igual, ni molt menys. Hi havia qui continuava defensant una sortida estrictament política, però també hi havia qui començava a creure que les urnes ja no serien suficients per canviar el rumb dels esdeveniments. Els mesos següents van ser probablement els més tensos que havia viscut la Segona República fins a aquell moment. Les vagues es multiplicaven, les ocupacions de terres tornaven a aparèixer en diverses zones del país. Les manifestacions eren constants i els enfrontaments entre militants de diferents organitzacions polítiques començaven a ser habituals. La Falange intensificava els seus atemptats i accions violentes. Grups vinculats a l'esquerra responien amb represàlies. Els mítings acabaven sovint en baralles i en més d'una ocasió els funerals de militants assassinats es convertien també en escenaris de nous tirotejos. La por ja no era només una idea abstracta, començava a formar part de la vida quotidiana. Molta gent habitava a determinats carrers després de segons quina hora. Els diaris obrien gairebé cada setmana amb notícies de nous incidents i les converses als cafès giraven cada vegada més al voltant dels rumors sobre un possible aixecament militar o sobre una revolució imminent. Ningú no sabia exactament què acabaria passant, però gairebé tothom coincidia en una cosa. El país estava entrant en una situació extraordinàriament perillosa. I mentre tot això succeïa dins de les fronteres espanyoles, Europa tampoc transmetia gaires motius per l'optimisme. A Alemanya, Hitler consolidava el seu règim després d'haver arribat al poder 3 anys abans. A Itàlia, Mussolini governava des de 1922 i acabava d'envair Etiòpia, demostrant que les grans potències europees eren incapaces de frenar les seves ambicions. Les democràcies liberals semblaven retrocedir, mentre els règims autoritaris guanyaven força. Aquell context internacional també influïa en Espanya, evidentment. Uns miraven Berlín i Roma amb admiració, d'altres hi veien un advertiment del que podia passar si el feixisme continuava avançant. Mentrestant, a Madrid, el govern intentava mantenir una aparença de normalitat, però sota aquella normalitat aparent, alguna cosa ja estava movent. Feia temps que un grup de generals mantenia reunions discretes i intercanviava missatges xifrats i començava a preparar un pla que, si tirava endavant, canviaria la història d'Espanya. Perquè mentre la majoria de la població seguia pendent dels diaris, dels mítings i dels enfrontaments als carrers, hi havia homes que ja no pensaven en les següents eleccions, pensaven directament en un cop d'estat. No tots els militars conspiraven. De fet, és important aclarir-ho perquè sovint es comet aquest error. L'exèrcit espanyol estava profundament dividit. Hi havia generals i oficials plenament lleials a la República, d'altres que simplement intentaven mantenir-se al marge de la política, i un tercer grup, cada vegada més convençut que l'única manera de salvar Espanya era posar fi al règim republicà per la força. El cervell de la conspiració era el general Emilio Mola. Destinat a Pamplona, des d'allà coordinava els contactes amb els diferents comandaments militars i rebia un sobrenom que encara avui apareix constantment en la documentació de l'època, el director. Les instruccions que enviava als conspiradors estaven redactades amb una precisió gairebé militar. Cada general sabia què havia de fer, quan havia d'actuar i quins objectius havia d'ocupar si finalment es donava l'ordre d'aixecar-se. Per damunt de Mola, però, hi havia un altre nom, el general José Sanjurjo. Era un militar molt conegut que ja havia intentat un cop d'estat contra la República l'any 1932, en el que popularment es coneix com la Sanjurjada. Aquell intent havia fracassat i Sanjurjo vivia exiliat a Portugal, però continuava sent una figura de gran prestigi entre molts dels sectors monàrquics i militars. Si el cop triomfava, estava previst que fos ell qui assumís la direcció del nou règim. I després hi havia Francisco Franco. Curiosament, l'home que acabaria governant Espanya durant gairebé 40 anys no va ser, almenys al principi, el conspirador més decidit. Franco era un militar extraordinàriament prudent. Després de dirigir la repressió de la Revolució d'Astúries, el 1934, el seu prestigi dins de l'exèrcit havia crescut moltíssim, però també sabia que un cop d'estat era una operació d'un risc enorme. Durant setmanes va mantenir una actitud ambigua, evitant comprometre's del tot mentre observava com evolucionaven els esdeveniments. No era una qüestió de falta de conviccions, al contrari, sinó de càlcul. Volia tenir la certesa que, si feia el pas, existien possibilitats reals d'èxit. Al voltant d'aquests 3 noms es movien altres generals que també tindrien un paper fonamental durant els primers dies del cop. Gonzalo Queipo de Llano, destinat a Sevilla, Manuel Godet, que es trobava a les Illes Balears,
Joaquín Fanjul, a Madrid, i molts altres comandaments que, de manera discreta, anaven sumant-se a la conspiració. Les reunions eren clandestines. Les converses es feien amb molta prudència. Les instruccions circulaven sovint mitjançant cartes codificades o missatgers de confiança. Qualsevol filtració podia fer descarrilar mesos de preparatius. Mentrestant, diversos civils també col·laboraven amb els conspiradors. Monàrquics, sectors de la dreta més radical i alguns grans propietaris aportaven diners, contactes i suport logístic. Els conspiradors, però, no preparaven aquell cop completament sols. Des de feia mesos també mantenien contactes amb governs estrangers, especialment amb la Itàlia feixista de Mussolini, que ja havia mostrat disposició a donar suport a un aixecament militar contra la República. Encara no existia un compromís ferm ni es podia preveure l'abast que acabaria tenint aquella ajuda, però els conspiradors sabien que si el conflicte s'allargava, comptar amb aliats internacionals podia resultar decisiu. Sense saber-ho, encara, la Guerra Civil Espanyola començava a despertar l'interès de les grans potències europees. L'objectiu era que, quan arribés el moment, l'aixecament fos ràpid, coordinat i tan contundent que el govern no tingués capacitat de reacció. Sobre el paper, el pla semblava sorprenentment senzill. Les principals guarnicions militars s'havien d'aixecar de manera gairebé simultània, ocupar els edificis estratègics de cada ciutat, controlar les comunicacions, detenir les autoritats republicanes i proclamar un nou govern. Els conspiradors confiaven que la major part de l'exèrcit s'hi afegiria i que la població, davant la rapidesa dels esdeveniments, acabaria acceptant el canvi de poder gairebé com un fet consumat. En cap moment imaginaven una guerra de gairebé 3 anys. Pensaven en un pronunciament com tants altres que havia viscut la història d'Espanya durant el segle XIX. Preparaven un canvi de règim ràpid, no una guerra. I aquesta diferència és fonamental per entendre tot el que vindria després. Però més enllà dels plans militars, també hi havia una idea molt concreta del país que volien construir si el cop triomfava. Emilio Mola ho expressava sense cap mena d'ambigüitat en un dels seus discursos. La Segunda República Española fue engendrada con pecado de traición. Nació raquítica, contrahecha, espuria. Más que un parto, fue un aborto, y como aborto tenía que perecer, y pereció. En el testero de su tumba, a pesar de ser laica, pondremos el símbolo de la redención, y sobre la tierra removida, un epitafio que diga: sangre, fango y lágrimas. Y luego, de la carroña purificadora brotarán flores rojas y flores gualdas, símbolo de la España tradicional, de la España gloriosa, de la España de siempre. Y en lo alto de este alegórico jardín surgirá un árbol, lleno de vida y de pujanza, un árbol derecho como un cedro, corpulento como una encina, fuerte como un roble. La nueva España. Més enllà de la retòrica, aquell discurs ens ajuda a entendre una cosa fonamental. Per molts dels conspiradors, el cop d'estat no consistia només a substituir un govern, consistia a canviar completament el model d'estat i de societat. Però hi havia encara un problema. Malgrat tots els preparatius, encara faltava el detonant definitiu, aquell esdeveniment que acabés de convèncer els últims indecisos i fes pensar als conspiradors que havia arribat l'hora d'actuar. I aquell detonant arribaria només uns dies abans del cop, amb 2 assassinats que commocionarien completament la política espanyola. Quan s'explica l'origen de la Guerra Civil, és habitual sentir que tot va començar amb l'assassinat del diputat monàrquic José Calvo Sotelo. És una afirmació molt estesa, però també és una simplificació que els historiadors fa anys que intenten matisar. Perquè, com acabem de veure, el cop d'estat feia mesos que s'estava preparant. Emilio Mola ja coordinava la conspiració. Diversos generals havien donat el seu suport a l'aixecament i fins i tot s'havien començat a definir les funcions que tindria cadascú quan arribés el moment. La decisió de rebel·lar-se no va néixer arran d'aquell assassinat. El que sí que va fer va ser accelerar els esdeveniments. Per entendre-ho, però, hem de començar per una altra mort. El 12 de juliol de 1936, el tinent de la Guàrdia d'Assalt, José del Castillo, caminava pels carrers de Madrid quan va ser abatut a trets per diversos individus vinculats a l'extrema dreta. Castillo era conegut per les seves simpaties socialistes i s'havia convertit en una figura especialment odiada pels sectors més radicals a la dreta després d'haver participat en la repressió de diversos disturbis. El seu assassinat va provocar una enorme commoció entre els seus companys i entre les organitzacions obreres. Aquella mateixa nit, un grup format per guàrdies d'assalt i militants socialistes va decidir venjar la seva mort.
Van pujar un camió oficial, van recórrer diversos carrers de Madrid buscant alguns dels dirigents més destacats de la dreta i finalment es van presentar al domicili de José Calvo Sotelo, un dels principals líders de l'oposició monàrquica i una de les veus més contundents contra el govern del Front Popular. Els homes que van arribar a casa seva li van comunicar que havia d'acompanyar-los per fer unes declaracions. Calvo Sotelo va pujar al vehicle convençut que es tractava d'una detenció, però durant el trajecte un dels ocupants del camió li va disparar a boca de canó. El seu cos seria abandonat poc després al dipòsit del cementiri de l'Est. La notícia va sacsejar completament el país. Per la dreta, aquell assassinat demostrava que l'Estat havia perdut el control de la situació i que fins i tot membres de les forces de seguretat participaven en assassinats polítics. Per molts militars que encara dubtaven, aquell episodi va reforçar la idea que la república era incapaç de garantir l'ordre públic. I pels conspiradors, que feia mesos que preparaven el cop, va ser la confirmació que ja no calia esperar més. Ara bé, és important no perdre de vista una idea fonamental. El cop d'estat no va ser una resposta improvisada a la mort de Calvo Sotelo. Quan aquell diputat va ser assassinat, la conspiració militar ja estava molt avançada. Hi havia plans redactats, contactes establerts, ordres preparades i generals que ja sabien quin paper haurien de jugar. De fet, Emilio Mola feia mesos que repetia als seus col·laboradors que calia actuar tan aviat com fos possible. El que van fer els assassinats de José del Castillo i José Calvo Sotelo va ser eliminar els últims dubtes que encara podien existir entre alguns dels participants. Si fins aleshores hi havia militars que es preguntaven si era convenient esperar una mica més, després d'aquells fets, molts van arribar a la conclusió que el moment havia arribat. Els dies següents, les reunions es van intensificar. Les ordres van començar a circular amb més urgència. Les guarnicions rebien instruccions cada vegada més precises i els conspiradors fixaven definitivament la data de l'aixecament. Ja no hi havia marxa enrere. El cop començaria al Protectorat Espanyol del Marroc, on es trobava l'Exèrcit d'Àfrica, la força militar més preparada i experimentada de tot l'Estat. I a partir d'aquí, l'objectiu era que la rebel·lió s'estengués com una taca d'oli per tota la península. Però el que els conspiradors no podien imaginar era que en només 48 hores el seu pla deixaria de ser un cop d'estat ràpid per convertir-se en alguna cosa molt més gran, en una guerra que canviaria la història d'Espanya per sempre. El pla dels conspiradors era clar. L'aixecament havia de començar al Protectorat Espanyol del Marroc, on es trobaven destinades les unitats més experimentades de l'exèrcit, i des d'allà estendre's ràpidament a la península. Si tot sortia com estava previst, en pocs dies les principals ciutats quedarien sota control militar, les autoritats republicanes serien detingudes i el govern cauria gairebé sense capacitat de resposta. Però com acostuma a passar sovint a la història, els plans sobre el paper no sempre resisteixen al contacte amb la realitat. La tarda del 17 de juliol de 1936, les primeres guarnicions militars es van aixecar a Melilla. La rebel·lió es va estendre ràpidament a Ceuta, a Tetuan i a la resta del protectorat. L'exèrcit d'Àfrica, format principalment per la legió i pels regulars marroquins, quedava en mans dels revoltats. L'endemà, 18 de juliol, la insurrecció havia de reproduir-se a la península. Però a Madrid encara hi havia una certa incredulitat. Les primeres informacions arribaven de manera confusa, sovint contradictòria. Alguns ministres confiaven que es tractava d'un aixecament limitat que podia ser sufocat ràpidament, com ja havia passat amb altres intents de pronunciament militar. El president del govern, Santiago Casares Quiroga, es resistia a creure que una part tan important de l'exèrcit estigués disposada a rebel·lar-se obertament contra la república. Hi havia més un altre dilema que acabaria sent determinant. Des de primera hora, les grans organitzacions obreres, especialment la CNT i la UGT, reclamaven armes per poder defensar la república. Però el govern s'hi negava. La decisió no era fruit de la ingenuïtat, sinó de la por. Si repartia milers de fusells entre els sindicats, existia el risc que, fins i tot si el cop fracassava, esclatés una revolució social que escapés completament al control de les institucions republicanes. Casares Quiroga confiava que seria el mateix exèrcit lleial qui derrotaria els revoltats. Però les hores passaven i cada vegada arribaven notícies més preocupants. Mentrestant, les emissores de ràdio intentaven transmetre una sensació de normalitat. En las primeras horas de la mañana, se ha frustrado un nuevo intento criminal contra la República. El gobierno no ha querido dirigirse al país hasta conseguir conocimiento exacto de lo sucedido y poner en ejecución las medidas urgentes e inexorables para combatirlo. Una parte del ejército que representa a España en Marruecos se ha levantado en armas contra la República, sublevándose contra la propia patria y realizando un acto vergonzoso y criminal de rebeldía
contra el poder legítimamente constituido. El gobierno declara que el movimiento está exclusivamente circunscrito a determinadas ciudades de la zona del protectorado y que nadie, absolutamente nadie, se ha sumado en la península tan absurdo empeño. Por el contrario, los españoles han reaccionado de un modo unánime y con la más profunda indignación contra la tentativa reprobable y frustrada ya en su nacimiento. El gobierno se complace en manifestar que heroicos núcleos de elementos leales resisten frente a la sedición en las plazas del protectorado, defendiendo el honor del uniforme, el prestigio del ejército y la autoridad de la República. En estos momentos, las fuerzas de tierra, mar y aire de la República, que, salvo la triste excepción señalada, permanecen fieles al cumplimiento del deber, se dirigen contra los sediciosos para reducir con inflexible energía un movimiento insensato y vergonzoso. El gobierno de la República domina la situación y afirma que no ha de tardar en anunciar a la opinión pública que se ha restablecido la normalidad. És una recreació del comunicat oficial del 18 de juliol de 1936 pel gabinet del president del Consell de Ministros. Aquell comunicat ha passat a la història precisament perquè la realitat era molt diferent. Mentre milions de persones escoltaven aquelles paraules, diverses ciutats ja vivien les primeres hores del cop d'estat. Torno a dir, no tot l'exèrcit es va revoltar, ni de bon tros. Molts comandaments van continuar fidels al govern republicà. El mateix va passar amb una part molt important de la Guàrdia d'Assalt, amb nombroses unitats de la Guàrdia Civil i amb milers de soldats que simplement van obeir les ordres dels seus superiors lleials a la República. Aquesta divisió interna explica per què el cop va triomfar en algunes ciutats i va fracassar estrepitosament en moltes altres. Si la majoria de l'exèrcit s'hagués sumat als revoltats, probablement la història hauria estat molt diferent. Cada ciutat va viure aquelles hores d'una manera molt diferent. A Pamplona, el general Emilio Mola va consolidar ràpidament el control de la situació amb el suport dels raqueters carlins. A Sevilla, en canvi, la victòria dels rebels no estava gens assegurada, però el general Gonzalo Queipo de Llano va aconseguir apoderar-se dels edificis claus de la ciutat i, sobretot, de l'emissora de ràdio. Des d'allà començaria a pronunciar discursos que aviat es farien famosos per la seva duresa extrema. Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y patalen. El caudillo perdona y redime. Seguid el ejemplo de vuestros camaradas pasados a nuestras líneas. Solo así lograréis la victoria, alegría en el hogar y paz en el alma. En la vida de un hombre puede encontrarse una ocasión como esta en que yo me encuentro en este día, viendo a muchos miles de niños en la plaza de toros de Sevilla para festejar el día de mi santo. Aquelles emissions no tenien només una funció informativa, eren una arma de guerra. Pretenien intimidar els adversaris, aixecar la moral dels partidaris del cop i transmetre la sensació que la victòria dels rebels era inevitable. Però si hi ha una ciutat on aquelles primeres hores van resultar decisives pel futur de la guerra, aquesta va ser Barcelona. Els conspiradors comptaven que el general Manuel Godet, destinat a Mallorca, assumiria el comandament de la rebel·lió a Catalunya. Quan va saber que el cop havia començat, va pujar a un hidroavió i va volar fins a Barcelona, convençut que hi trobaria una situació favorable. La realitat, però, era una altra. Durant la matinada i al matí del 19 de juliol, les tropes revoltades van sortir de diverses casernes amb la intenció d'ocupar els principals edificis de la ciutat. Però es van trobar una resistència molt més forta del que havien previst. Les forces de la Guàrdia d'Assalt, nombrosos agents de la Guàrdia Civil dirigits pel coronel Antonio Escobar, que havia decidit mantenir-se fidel a la República, i milers de militants obrers que finalment havien aconseguit armes, van aixecar barricades i van plantar cara als militars. Els combats es van allargar durant hores.
Quan finalment Godet va comprendre que la situació era insostenible, va ser detingut. Poc després, des dels estudis de Ràdio Barcelona, seria obligat a dirigir-se als militars que encara continuaven combatent. Els demanava que desposessin les armes, que abandonessin la lluita. Aquella veu, la del mateix general que havia de dirigir el cop a Catalunya anunciant la derrota de la rebel·lió a Barcelona, era una imatge gairebé impossible d'imaginar només unes hores abans. Però mentre els revoltats fracassaven a Barcelona, Madrid, Bilbao o València, en altres territoris, el cop havia triomfat. I això canviava completament l'escenari, perquè el pla inicial havia fracassat. Espanya no havia caigut sencera en mans dels militars, però tampoc la República havia aconseguit derrotar-los. El país acabava de partir-se en dos. I sense que gairebé ningú no ho entengués encara, en aquell mateix instant, acabava de néixer la Guerra Civil. Quan les primeres notícies del cop d'estat començaven a arribar a la península, hi havia un home que encara era a més de 1.000 quilòmetres de distància. Es trobava a Gran Canària, on el govern republicà l'havia destinat mesos abans com a comandant militar de les Canàries. Aquell home era Francisco Franco. La decisió d'enviar-lo a les illes no era una casualitat. El govern desconfiava de diversos generals considerats políticament poc fiables i havia optat per allunyar-los dels grans centres de poder. Emilio Mola havia estat destinat a Pamplona, Manuel Godet a les Balears i Franco a les Canàries. La idea era senzilla. Si els possibles conspiradors estaven dispersos pel territori, els seria molt més difícil coordinar un aixecament. Però els conspiradors ja havien previst aquest problema. Feia setmanes que treballaven en una operació tan discreta com arriscada. Necessitaven treure Franco de les Canàries i portar-lo fins al protectorat espanyol del Marroc perquè sabien que allà es trobava la clau de tota l'operació, l'exèrcit d'Àfrica. Per fer-ho, van recórrer una maniobra gairebé pròpia d'una novel·la d'espies. Amb el suport financer del mallorquí Joan March, un dels empresaris més influents i poderosos de l'època, es va llogar un petit avió britànic, de Havilland DH-89 Dragon Rapid, pilotat pel comandant Cecil Webb. Oficialment es tractava d'un simple vol privat. En realitat, aquell aparell havia estat contractat per transportar el general que havia de dirigir l'exèrcit més poderós d'Espanya. El Dragon Rapid va enlairar-se d'Anglaterra, va fer diverses escales fins a arribar a les Canàries i va esperar pacientment que Franco prengués la decisió definitiva. I aquí hi ha un detall que sovint s'oblida. Fins als últims dies, Franco va continuar dubtant. No perquè rebutgés el cop, sinó perquè era conscient que si fracassava les conseqüències serien irreversibles. Era un militar meticulós, poc amic dels riscos innecessaris i volia assegurar-se que la rebel·lió tenia possibilitats reals d'èxit abans de comprometre's del tot. Finalment, la tarda del 18 de juliol, Franco va pujar a l'avió. L'endemà, aterrava a Tetuan. I pràcticament només posar els peus a terra va assumir el comandament de l'exèrcit d'Àfrica. Aquella decisió tindria unes conseqüències enormes perquè si hi havia una força militar capaç d'inclinar la balança era precisament aquella. L'exèrcit d'Àfrica no era un exèrcit qualsevol. Estava format principalment per dues unitats que s'havien forjat durant anys de combats al nord del Marroc. La Legió Espanyola, fundada per José Millán Astray el 1920, i els regulars, soldats marroquins dirigits per oficials espanyols. Aquells homes acumulaven una experiència de combat molt superior a la de la majoria de les unitats destinades a la península. Havien participat durant anys en la Guerra del Rif, estaven acostumats a operacions molt dures i mantenien una disciplina extraordinària. Molts dels oficials més prestigiosos de l'exèrcit espanyol també s'havien format allà. Entre ells, el mateix Franco, que havia construït bona part de la seva carrera militar al Marroc fins al punt de convertir-se, només amb 33 anys, en el general més jove d'Europa. Només arribar a Tetuan, Franco no va perdre el temps. Sabia que aquell cop d'estat també jugava en el terreny de les paraules. No n'hi havia prou amb ocupar casernes o dirigir tropes. També calia explicar per què un grup de militars s'havia aixecat contra el govern legítim de la República i convèncer la població que aquella rebel·lió era, segons la seva visió, un acte necessari. Per això, gairebé acabat d'aterrar, va signar un manifest que seria publicat l'endemà al diari ABC i reproduït en nombroses emissores de ràdio. Aquell text és especialment interessant perquè ens permet escoltar el Franco dels primers dies del cop, abans fins i tot de convertir-se en el líder indiscutible dels revoltats. La situación en España es cada día más crítica. La anarquía reina en la mayoría de campos y pueblos. Autoridades de nombramiento gubernativo presiden cuando no fomentan las revueltas. A tiro de pistolas y ametralladoras se dirimen las diferencias entre los asesinos que alevosa y traidoramente os asesinan, sin que los poderes públicos impongan la paz y la justicia.
Huelgas revolucionarias de todo orden paralizan la vida de la población, arruinando y destruyendo sus fuentes de riqueza y creando una situación de hambre que lanzará a la desesperación a los hombres trabajadores. Los monumentos y tesoros artísticos son objeto de los más enconados ataques de las hordas revolucionarias, obedeciendo la consigna que reciben de las directivas extranjeras, con la complicidad y negligencia de los gobernadores de Monterilla. La Constitución, por todo suspendida y vulnerada, sufre un eclipse total. Ni igualdad ante la ley, ni libertad, aherrojada por la tiranía, ni la fraternidad, cuando el odio y el crimen han sustituido el mutuo respeto, ni la unidad de la patria, amenazada por el desgarramiento territorial, por los regionalismos que los poderes fomentan. Aquelles paraules són molt reveladores. Franco no parla d'una guerra perquè encara confia que el cop d'estat serà ràpid. Tampoc es presenta com el futur cap d'un nou règim. El que fa és justificar l'aixecament militar, afirmant que Espanya viu immersa en el desordre, la violència i la descomposició política, i que l'exèrcit té el deure d'intervenir per restaurar l'ordre. És un relat que, amb matisos, mantindrà durant tota la guerra i bona part del franquisme. Total, tornem a l'exèrcit d'Àfrica. Pels conspiradors, controlar aquell exèrcit era fonamental. El problema era un altre. Com portar-lo fins a la península? La Marina republicana controlava bona part de l'estret de Gibraltar i impedia el pas dels vaixells militars. Durant les primeres hores del cop semblava que els milers de legionaris irregulars quedarien atrapats al nord d'Àfrica sense possibilitat d'intervenir. Però ben aviat els revoltats trobarien una solució inesperada. Una solució que arribaria gràcies a l'ajuda de dues potències estrangeres que començarien a intervenir en el conflicte, molt abans del que sovint imaginem: l'Alemanya de Hitler i la Itàlia de Mussolini. Mentre tot això passava, però, els conspiradors rebien una notícia completament inesperada. Si ens haguessin preguntat durant els primers dies del cop d'estat qui tenia més números per convertir-se en el nou home fort d'Espanya, molt probablement la majoria de conspiradors no haurien respost Francisco Franco. Haurien dit un altre nom: José Sanjurjo. I això és important perquè sovint mirem aquells fets sabent com acaba la història i donem per fet que Franco estava destinat a liderar la rebel·lió des del primer moment, quan en realitat no era així. El seu protagonisme arribaria després, gairebé com a conseqüència d'una sèrie de circumstàncies que ningú no havia previst. Sanjurjo era probablement el militar amb més prestigi entre els sectors monàrquics i conservadors que donaven suport al cop. Havia participat en les campanyes del Marroc, havia estat director general de la Guàrdia Civil i era una figura molt respectada dins de l'exèrcit. A més, ja havia protagonitzat un primer intent de cop d'estat contra la República el 32, que havia fracassat i l'havia obligat a exiliar-se a Portugal. Tot i aquell fracàs, molts dels conspiradors continuaven a considerar-lo l'home ideal per encapçalar un nou règim un cop la República hagués estat derrotada. Tot i aquell fracàs, molts dels conspiradors continuaven considerant-lo l'home ideal per encapçalar el nou règim un cop la República hagués estat derrotada. De fet, Emilio Mola havia organitzat bona part de la conspiració militar, però el lideratge polític i simbòlic havia acabat recaient sobre Sanjurjo. Per aquest motiu, mentre a Espanya els combats començaven a estendre ciutat rere ciutat, ell esperava a Estoril, molt a prop de Lisboa, preparant el seu retorn. La idea era que, tan bon punt els revoltats haguessin consolidat el control d'una part important del territori, un avió privat el traslladaria fins a la zona controlada pels militars, des d'on assumiria el comandament de la rebel·lió i es presentaria davant del país com la màxima autoritat del nou règim. Sobre el paper, tot semblava perfectament planificat. Però la història de vegades fa girs absolutament inesperats. Al matí del 20 de juliol de 1936, el pilot Juan Antonio Ansaldo, que havia estat l'encarregat d'organitzar el vol, va arribar amb un petit de Havilland Portsmouth, un aparell molt lleuger, pensat per transportar només unes poques persones i una càrrega limitada. El pilot ja hi havia instal·lat un dipòsit de combustible suplementari per si de cas, i quan va veure l'equipatge que Sanjurjo pretenia carregar, va entendre immediatament que hi havia un problema gros. El general no havia preparat una simple maleta per a un viatge urgent. Era l'equipatge d'algú que estava convençut que arribava per instal·lar-se. Total, que havia seleccionat diversos baguls plens d'uniformes de gala, documentació, roba pensada, segons sembla, per presentar-se públicament com el futur cap del nou estat. Ansaldo li va advertir que aquell pes era excessiu i que l'avió tindria moltes dificultats per enlairar-se.
li va proposar deixar part de l'equipatge a terra i recuperar-lo més endavant, quan la situació estigués estabilitzada. Però Sanjurjo va dir que ni de conya. Segons explicaria el mateix pilot, anys després, el general estava convençut que havia d'arribar a Espanya vestit amb tota la dignitat que corresponia a qui estava destinat a convertir-se en el nou cap del país. Finalment, l'avió va començar la maniobra d'enlairament. Durant uns segons tot va semblar normal. L'aparell es va separar del terra, però gairebé immediatament va començar a perdre velocitat i sustentació. Amb l'excés de pes i les altes temperatures d'aquell matí d'estiu, el petit avió no va aconseguir guanyar prou alçada. Pocs segons després es va precipitar contra el terra i va quedar envoltat per les flames. El pilot va aconseguir sortir-ne amb vida, tot i que amb ferides de consideració. José Sanjurjo, en canvi, va morir pràcticament a l'instant. Total, que la notícia va sacsejar els conspiradors. En només 2 dies havien perdut l'home que havia d'encapçalar el nou règim abans fins i tot que el cop hagués acabat de decidir el seu futur. I aquella mort, tan absurda com inesperada, deixava un buit enorme al capdavant de la rebel·lió, perquè el pla militar estava preparat amb tot detall, però ningú no havia pensat seriosament què passaria si el seu líder desapareixia abans d'arribar a Espanya, clar. Mentrestant, la situació sobre el terreny continuava complicant-se. A Barcelona, el cop havia fracassat. A Madrid, els revoltats tampoc no havien aconseguit imposar-se, però en altres zones del país la rebel·lió sí que havia triomfat, al nord i al nord-oest d'Espanya, a les illes, excepte Menorca, i en punts estratègics del sud. Espanya havia quedat partida en 2 meitats i començava a ser evident que allò no s'acabaria en qüestió d'hores ni de dies. Enmig d'aquell escenari d'incertesa, els generals revoltats havien de prendre una decisió que canviaria completament el futur del país. Sense Sanjurjo, calia trobar una nova figura capaç d'unificar el comandament militar i polític d'una guerra que ja ningú no podia considerar un simple pronunciament. I gairebé sense que ningú no ho percebés encara, hi havia un home que començava a reunir totes les condicions per ocupar aquell espai. Sabeu qui, no? Doncs el més sorprenent és que només unes setmanes abans pràcticament ningú no l'hauria assenyalat com el futur líder dels revoltats. Quan els generals van començar a preparar el cop d'estat, Franco era un home respectat dins l'exèrcit, sí, però no era el cervell de la conspiració ni tampoc l'home cridat a dirigir el nou règim. Emilio Mola havia estat qui havia organitzat bona part dels preparatius. Sanjurjo havia de convertir-se en la màxima autoritat política i militar un cop la república hagués estat derrotada. Franco, en canvi, ocupava un paper important, però ni de conya central. Ara bé, la història acabava de fer un gir inesperat. Sanjurjo era mort, Manuel Godet havia estat derrotat i empresonat a Barcelona. Altres generals mantenien una gran influència dins els territoris que controlaven, però cap d'ells reunia prou consens per imposar-se sobre la resta i, sobretot, el cop d'estat havia fracassat en el seu objectiu inicial. Ja no es tractava de governar un país després d'una victòria ràpida, ara calia dirigir una guerra. Mentrestant, però, mentre els comandaments revoltats intentaven resoldre aquest buit de poder, als carrers d'una bona part de la zona republicana també estava passant una altra cosa que canviaria completament el curs dels esdeveniments, perquè el fracàs del cop no només havia impedit que els militars prenguessin el poder, també havia desencadenat una revolució. Mentre els conspiradors encara intentaven assimilar la mort de José Sanjurjo sobre el terreny, també començava a imposar-se una altra evidència. El pla inicial l'havia fracassat. El cop d'estat no havia aconseguit enderrocar la república en qüestió d'hores, com havien previst, i Espanya havia quedat dividida en 2 zones que, a partir d'aquell moment, començarien a organitzar-se per afrontar un conflicte que ningú no havia imaginat que sigui tan llarg. Però mentre els militars debatien com reorganitzar el seu comandament i preparar els següents moviments, als carrers de moltes ciutats estava passant una altra cosa que també canviaria la història del país. Perquè el fracàs del cop no només havia evitat la caiguda immediata de la república en una part del territori, també havia desencadenat una autèntica revolució social. A Catalunya, aquest canvi va ser especialment visible. Després de derrotar els militars revoltats els dies 19 i 20 de juliol, Barcelona havia deixat de ser la mateixa ciutat. Els combats havien acabat, però els carrers continuaven plens de barricades improvisades, de tramvies atravessats, de vehicles calcinats i d'edificis marcats pels impactes de bala. Milers de persones que només uns dies abans portaven una vida completament normal, ara caminaven armades, patrullaven els barris o s'organitzaven per marxar cap al front d'Aragó. La Generalitat continuava existint. El govern de la República també mantenia les seves institucions, però el poder real havia canviat profundament. La derrota dels militars havia estat possible en bona part gràcies a la mobilització de les organitzacions obreres, especialment la CNT i la UGT,
i aquells sindicats no estaven disposats a tornar simplement a la situació anterior. A tot arreu començaven a aparèixer comitès revolucionaris que assumien funcions que fins aleshores havien correspost a les administracions públiques. Organitzaven patrulles, controlaven serveis, prenien decisions sobre el funcionament de moltes empreses i coordinaven l'enviament de voluntaris cap als fronts de guerra. La transformació també es va notar immediatament en l'economia. Moltes fàbriques van quedar sota control dels mateixos treballadors, especialment quan els propietaris havien fugit o havien abandonat les seves empreses. Tallers metal·lúrgics, empreses de transports, teatres, hotels, restaurants o grans indústries van començar a funcionar sota un sistema de col·lectivització que fins aleshores només havia existit en els debats dels moviments obrers. Per milers de persones era la demostració que no només s'estava combatent un cop militar, sinó que també començava la construcció d'una societat completament diferent. Aquells canvis també es podien sentir a través de la ràdio, que es va convertir en una eina fonamental per informar, mobilitzar i mantenir la moral de la població. En un infierno de terror fascista ahoguen en sangre las libertades populares, dispuestos a luchar hasta agotar el último cartucho, dispuestos a defender las libertades populares, marchamos decididos a no terminar la lucha hasta abatir el enemigo. Pueblo de España en pie, mujeres, defended la vida de vuestros hijos, defended la libertad de vuestros hombres. Todos los sacrificios imaginables antes que consentir que triunfen las fuerzas que representan un pasado de opresión, un pasado de tiranía. Todos contra la reacción, todos contra el fascismo. Un solo frente, una sola unión, hombro con hombro, unidos todos hasta acabar con el enemigo. Abajo los generales faciosos, abajo los elementos contrarrevolucionarios. ¡Vivan las bravas milicias populares! Aquella veu, que era la intervenció radiofònica de Dolores Ibárruri, la passionària, a Unión Ràdio, no parlava únicament als soldats. Parlava a tota una societat que començava a entendre que aquella guerra no es decidiria només als camps de batalla. Calien voluntaris, calia organitzar la rereguarda, calia mantenir en funcionament les fàbriques i convertir tota l'economia en una enorme maquinària capaç de sostenir l'esforç bèl·lic. A Catalunya, aquest mateix esperit també es feia sentir. El que escoltareu ara és una recreació fidel d'una crida emesa per Ràdio Associació de Catalunya elaborada a partir del text original conservat. Atenció, antifeixistes. Parla el Comitè de Milícies des de Ràdio Associació de Catalunya. Es fa una crida urgent a tots els fusters i metal·lúrgics de Barcelona. S'han de presentar immediatament als tallers col·lectivitzats per construir blindats per al front d'Aragó. Companyes, companys, la revolució necessita els vostres braços, tots a les barricades. És un document extraordinari perquè ens permet entendre fins a quin punt la guerra havia alterat la vida quotidiana de tothom. Els fusters deixaven de construir mobles per fabricar estructures defensives. Els metal·lúrgics adaptaven els seus tallers per produir vehicles blindats improvisats. Oficis que fins aleshores no havien tingut cap relació en l'àmbit militar passaven a formar part de l'esforç de guerra. Tothom tenia la sensació que podia contribuir d'una manera o altra a defensar la república. Ara bé, no tothom vivia aquells dies amb els mateixos sentiments. Per una part molt important dels treballadors, especialment entre els sectors anarquistes i revolucionaris, aquelles setmanes era l'inici d'un nou món. Pensaven que mentre es derrotaven el feixisme, també podien construir una societat més igualitària, sense les grans diferències socials que havien denunciat durant dècades abans. L'entusiasme era immens i moltes persones estaven convençudes que estaven participant en un dels moments més transcendents de la història contemporània. Però ni tan sols dins del bàndol republicà tothom imaginava el mateix futur. Anarquistes, socialistes, comunistes, republicans i catalanistes compartien la voluntat de derrotar el cop d'estat, però no coincidien en quin país havia de néixer després de la victòria. Aquelles diferències encara quedarien en un segon pla durant els primers mesos, però amb el temps acabarien provocant tensions molt importants. Per d'altres, en canvi, aquells mateixos carrers transmetien una sensació completament diferent. Veien desaparèixer les autoritats tradicionals, observaven homes armats patrullant pels barris, contemplaven com empreses i negocis canviaven de mans i no sabien quin futur els esperava. Una mateixa realitat podia ser viscuda com una esperança extraordinària o com una font de profunda angoixa. Tot depenia del lloc des d'on s'observava. Potser aquesta és una de les millors maneres d'entendre aquell estiu de 1936.
Mentre els fronts començaven una guerra, a la rereguarda, moltes persones tenien la sensació que el món que havien conegut fins aleshores havia desaparegut en qüestió de dies. Què passava, però, a l'altra banda? Què estava succeint als territoris que havien caigut en mans dels revoltats? Doncs el panorama era completament diferent. Allà no hi havia cap revolució social. Els militars insurgents van començar a restaurar immediatament una disciplina molt estricta. Els ajuntaments quedaven sota el control de les noves autoritats, es prohibien les organitzacions obreres que havien donat suport a la República, es recuperava la bandera bicolor i l'Església tornava a ocupar un lloc central en la vida pública. Mentre a moltes ciutats republicanes es parlava de revolució, col·lectivitzacions i assemblees, a la zona insurgent el discurs era un altre: ordre, autoritat, religió i disciplina militar. I mentre tot això succeïa als carrers de Barcelona, Madrid o València, a l'altra banda del front, els militars revoltats també afrontaven una decisió transcendental. Sense José Sanjurjo, amb Emilio Mola centrat en la direcció de les operacions militars i amb una guerra que ja no semblava tenir un final immediat, calia escollir qui assumiria el comandament suprem del bàndol insurgent. I gairebé sense que ningú no en fos del tot conscient encara, totes les mirades començaven a dirigir-se cap a un mateix home: Francisco Franco. Quan acabava el mes de juliol de 1936, encara ningú no podia assegurar que seria ell qui acabaria dirigint el bàndol revoltat. De fet, durant les primeres setmanes de la guerra, els insurgents continuaven funcionant gairebé com una coalició de generals. Emilio Mola dirigia les operacions del nord, Gonzalo Queipo de Llano dominava bona part d'Andalusia. Miguel Cabanellas presidia la Junta de Defensa Nacional creada a Burgos. Cada comandament controlava el seu territori i les grans decisions es prenien de manera col·legiada. Però aquella situació no podia durar gaire. El cop d'estat havia fracassat en el seu objectiu inicial. Ja no es tractava d'organitzar una rebel·lió de pocs dies, sinó de dirigir directament una guerra que cada vegada tenia més aspecte d'allargar-se. I una guerra d'aquelles dimensions necessitava una única veu al capdavant. Franco reunia diversos avantatges que la resta de generals no tenien. Comandava l'exèrcit d'Àfrica, la força més experimentada i més eficaç de tot el bàndol revoltat, havia aconseguit traslladar la legió i els regulars des del Marroc gràcies al suport de l'Alemanya de Hitler i de la Itàlia de Mussolini, que havien posat a la seva disposició avions de transport quan semblava impossible travessar l'estret de Gibraltar. A més, Franco era un home extraordinàriament calculador. Parlava poc, evitava les grans declaracions públiques i transmetia una imatge de serenitat que contrastava amb el caràcter molt més impulsiu d'altres comandaments. Tampoc era un detall menor que Alemanya i Itàlia preferissin tenir un únic interlocutor amb qui coordinar l'ajuda que ja començaven a enviar els revoltats. Mentrestant, la República observava amb preocupació com les grans democràcies europees optaven per una política de no intervenció. França i el Regne Unit evitaven implicar-se directament en el conflicte per por que la guerra espanyola acabés desencadenant un enfrontament continental. Aquella neutralitat, però, acabaria deixant la República en una situació cada vegada més complicada. Durant el mes de setembre, totes aquestes circumstàncies van acabar inclinant la balança. El 21 de setembre de 1936, els principals comandaments revoltats es van reunir en una finca propera a Salamanca. La decisió no va ser immediata ni unànime. Alguns generals preferien mantenir un comandament compartit, mentre que d'altres defensaven que només una direcció única podia garantir la victòria. Finalment, després de llargues discussions, Franco va ser nomenat generalíssim dels exèrcits, és a dir, màxim responsable militar de totes les forces insurgents. Només 10 dies més tard, l'1 d'octubre de 1936, en una cerimònia celebrada a Burgos, faria un pas encara més important. Ja no seria només el cap dels exèrcits, també seria proclamat cap de l'Estat. Aquell nomenament es presentava com una mesura excepcional, pensada únicament per dirigir el bàndol revoltat mentre durés la guerra. Però sense que pràcticament ningú no ho pogués imaginar encara, aquell dia començava a construir-se una nova estructura de poder que acabaria marcant profundament la història d'Espanya. Els mesos següents, la mort d'altres dirigents destacats de la rebel·lió, com Emilio Mola, acabaria reforçant encara més aquella concentració de poder al voltant de Franco. Mentrestant, als fronts, la guerra també començava a adoptar una nova dimensió. Les tropes de l'exèrcit d'Àfrica avançaven des del sud, ocupant ciutat rere ciutat, mentre la República intentava reorganitzar a correcuita les seves forces després del desconcert dels primers dies. Durant l'agost i el setembre, els revoltats van aconseguir unir els territoris que controlaven amb la presa de Badajoz, i poc després Franco va decidir desviar l'ofensiva per alliberar Toledo, una victòria amb un enorme valor simbòlic que la propaganda convertiria en un dels grans mites del bàndol insurgent. Però el gran objectiu continuava sent Madrid.
Els revoltats estaven convençuts que si la capital queia, la república s'esfonsaria i la guerra s'acabaria. Quan les seves tropes van arribar als afores de la ciutat durant la tardor del 36, molts pensaven que tot seria qüestió de dies, però Madrid va resistir. Aquella resistència va canviar completament les expectatives dels dos bàndols. El que havia començat com un cop d'estat es convertiria definitivament en una guerra llarga. Les trinxeres començaven a estabilitzar-se, els exèrcits es reorganitzaven i milers de famílies començaven a acomiadar fills, pares o germans que marxaven cap al front sense saber si algun dia tornarien. Els carrers, que només unes setmanes abans s'omplien de gent anant a treballar, de mercats o de nens jugants o de converses a les places, ara convivien amb uniformes, controls, sirenes i una incertesa que semblava no tenir final. Potser aquesta és la imatge que millor resumeix aquell estiu del 36, la d'un país que gairebé sense adonar-se'n havia deixat enrere la normalitat. El que havia començat com un pronunciament militar s'havia convertit en una tragèdia que marcaria diverses generacions. Luchando magnánimamente por un ideal grandioso, y que ahora, abrigados en la tierra materna, ya no tienen ocio, ya no tienen rencor, y nos envían los destellos de sur, tranquila y remota como es una estrella, el mensaje de la patria eterna, que dice a todos sus hijos: paz, piedad y perdón. Quan Manuel Azaña va pronunciar aquestes paraules, feia exactament 2 anys que aquell cop d'estat havia desencadenat la Guerra Civil. La guerra encara era lluny d'haver acabat, però probablement ningú no va resumir millor el que necessitava aquell país que començava a desagnar-se: pau, pietat i perdó. Quan nosaltres acabem aquest capítol, som a l'octubre del 36. Franco acaba de ser nomenat cap de l'Estat. Madrid resisteix i ja és evident que aquell cop d'estat s'ha convertit en una guerra oberta. Després vindrien més de 2 anys i mig de combats. Vindrien batalles tan decisives com la defensa de Madrid, Jarama, Guadalajara, Terol, l'Ebre o l'ofensiva final sobre Catalunya. Vindrien els bombardejos sobre la població civil, la fam, els exilis, la destrucció, el patiment de milions de persones i la repressió. Tot aquell llarg camí acabaria així. Parte oficial de guerra del cuartel general del Generalísimo, correspondiente al día de hoy, 1 de abril de 1939, tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El Generalísimo Franco. Però darrere d'aquell comunicat quedava un país devastat. Prop de 500.000 de persones havien perdut la vida. Milers de famílies havien quedat separades. Hi havia nens que no tornarien a veure mai més els seus pares, mares que no podrien enterrar els seus fills, amics convertits en enemics i pobles sencers marcats per una tragèdia que canviaria per sempre la història de Catalunya i d'Espanya. I no només això, després de la victòria franquista vindria una dictadura que s'allargaria durant gairebé 40 anys. Unes ferides que van començar a obrir-se aquell estiu de 1936 i que 90 anys després, un dia com avui, passant de generació en generació, continuen obertes. Però aquesta ja és una altra història. Fins la setmana que ve.